Són imatges aèries de la costa del Cap de Set Salines captades aquest cap de setmana. Només en aquest redol hi ha una gran acumulació de barques, en total una trentena, la majoria enfeinades en la pesca del raó. El bon temps, la mà plana i la febre de la pesca d'aquest peix tan preuat a les illes han omplit la mà balear de vaixells i pescadors aficionats, sobretot a la zona del Cap de Set Salines. És un punt calent per pescar raons, clar, un dels millors puestos de les Balears, diria jo. Bons arenals, una profunditat adequada i en fi, per aquest motiu bàsicament. I a més hi ha bastant de clonàutics, bastant de ports esportius que a prop, a l'abast d'aquestes pesqueres. A Porta Colom també des de l'aire veiem un centenar d'embarcacions al port i alguna sortint per la bocana. De fet, en aquesta zona se solen pescar raós a prop de Cala Murada. El màxim de captures permeses per llicència és de 50 i 300 exemplars per embarcació. Hi ha unes 15.000 llicències de barca. Normalment els raons pesquen des de barca, sempre, des de terres quasi impossible. És una pesca tradicional d'oci i la gent per menjar que seu, sí, clar. Els raons capturats en aquest inici de campanya han estat nombrosos i més grossos de l'habitual. De moment, no s'ha imposat cap sanció a cap pescador.